arribat! Fa temps que estic buscant-vos i al fi vos he trobat. Sou vosaltres els que esteu enviant eixe poder tan gran al nostre planeta. He vingut perquè el Consell Jedi ha decidit reclutar-vos en l'escola Jedi perquè vos entreneu i us convertiu en autèntics Jedi. Però voldreu saber què és un Jedi, no? Els Jedi són defensors i defensores de la pau i personatges d'un gran poder i intel·ligència, que són seguidors del costat lluminós de la força, que aquest és el poder que controla la nostra galàxia. Vos necessitem perquè ens ajudeu a combatre el costat fosc que estan imposant alguns supervillans en planetes de la nostra galàxia, la maldat, l'odi i la ira. El malvat Darth Vader és qui governa la nau més perillosa, l'estrella de l'amor, i qui controla aquests planetes. I vol conquerir la resta de la galàxia. Que la força vos acompanyi.